Hola, sóc en David Bonveí, president del Partit Demòcrata. Sóc advocat de professió, especialitzat en cooperatives. Vaig entrar en política perquè m'estimava el meu poble, Fonollosa, i el meu país, Catalunya. I després de ser alcalde, vaig tenir la sort de ser diputat al Parlament de Catalunya, on vaig poder desenvolupar i portar a terme totes aquelles inquietuds que pel món social també m'interessaven. Ajudar els altres ha estat un dels millors reptes i serveis que he pogut fer a la meva vida. Quan vaig tenir l'accident de cotxe, vaig pensar que em podia afectar la parla i afortunadament això no va ser així. Però quan hem patit dificultats en el nostre cos, tots som conscients que aquestes s'han d'afrontar i s'hi han de buscar solucions. La logopèdia és un aspecte primordial en la societat catalana d'avui en dia. És un aspecte que s'ha de fer front. I vosaltres, la Societat Catalana de Logopèdia, heu estat a referents i sou ajuda de molts. Us encoratjo des d'aquí a continuar la vostra feina. Sou vitals i feu un país molt millor.